proposem fer un bicicarril en paral·lel al bicicarril que ja existeix. Els avis hi poden anar a peu, en bicicleta o en patinet automàtic. Donar prioritat a les persones grans, als centres mèdics i hospitals, i si s'esperen tinguin jocs i entreteniment. Per tot això, proposem que visitin l'escola una vegada al trimestre. Per exemple, explicar-nos i ensenyar-nos com era la seva època, la seva escola, a quin lloc jugaven, com s'entretenien... Aquestes són només algunes de les 22 propostes que els alumnes de 5è de primària de totes les escoles d'Olot han traslladat a l'Ajuntament aquest dijous a través d'un ple telemàtic. Ho han fet després de mesos treballant a classe, analitzant les mancances de la ciutat i prioritzant aquelles propostes que són més necessàries. Benvinguts a les notícies. Entre les propostes hi ha, per exemple, adaptar els carrers i els edificis a les necessitats de mobilitat de la gent gran, millorar les residències, crear parcs lúdics o fins i tot la incorporació de mascotes terapèutiques. De seguida veurem com va anar el ple i quines van ser les respostes del consistori i l'equip de govern, però abans repassem altres temes del dia en format de sumari. L'Hotel Riu Fluvià acull durant aquesta setmana experts d'arreu del territori, així com en format híbrid de tot el món. Coneixem en aquesta nova edició del Romulot quins són els projectes d'enguany per millorar el material dels docents a l'hora d'impartir les seves classes. Després de pràcticament 20 anys, Riudaura inicia les obres del centre cívic. El despatx Olotí RCR, que el va projectar, està col·laborant en el procés. L'Olot torna a afrontar un duel a vida o mort aquest diumenge. Tot el que no sigui guanyar podria significar pràcticament baixar de categoria i els de Miquel Àngel Muñoz no poden fallar, tot i les baixes de Bernils i Soler per sanció. Com els dèiem, després de diverses sessions de treball entre els diferents centres educatius, ahir al matí els representants del Consell d'Infants d'Olot, que integren més de 370 alumnes de 5è de primària, han portat les seves propostes al ple municipal. 22 idees al voltant del tema de treball escollit aquest any, la gent gran. Ahir al matí es va celebrar el plenari del Consell dels Infants d'Olot, on els representants dels alumnes van presentar les seves conclusions, reflexions i propostes als regidors i regidores de la ciutat. Enguany, el plenari s'ha portat a terme de forma telemàtica a causa de la situació sanitària del moment. Aquest curs, els infants van triar com a tema de treball la gent gran i les seves propostes s'han centrat en com millorar l'atenció i el suport a la població olotina de més edat, molts dels quals són avis i àvies dels membres del Consell d'Infants. Les aportacions passen des de tallers pels avis, visites de la gent gran a les escoles, mascotes terapèutiques o fins i tot la celebració d'un dia dels avis. La nostra proposta és que les escoles portin regals a les residències. Com ho portaríem a terme? Que cada escola apadrinés una residència i fes un calendari dels dies que els visitaran. La nostra proposta és millorar el preu de les residències. Què en sabem? Sabem que les residències són molt cares, de 1.800 euros a 2.500 euros. Els avis vinguin a l'escola, expliquin la seva infància, les seves experiències. Ens llegeixin, facin manualitats amb nosaltres, jocs de taula i ens donin consells. I aquestes han estat algunes de les respostes dels representants dels diferents partits polítics. Per nosaltres és molt important. És important que això no ens ho prenguem com una cosa de cara a la galeria, sinó que ens ho prenguem com una cosa important. Compartir, cuidar, escoltar, jo crec que són els tres eixos que heu identificat molt bé i que heu fet una grandíssima feina. Els avis són gent que saben moltes coses perquè tot han tingut una vida de treball, han après moltes coses a la seva vida i, per tant, és important que aquestes coses que han après ens les puguin ensenyar a nosaltres. Ens interessa molt la mirada des de la vostra edat de molts temes que a vegades no són temes propis vostres o que tenen una implicació directa en vosaltres, però sí per la ciutat i sí per la població. Per tant, ens interessa molt aquesta mirada. Per tant, gràcies. Un cop més han participat en el Consell tots els infants de 5è de totes les escoles d'Olot, un total de 374 alumnes que han alternat el treball a les aules amb el treball conjunt amb la resta d'escoles. Les dinàmiques de treball s'han hagut d'adaptar a la nova realitat, combinant les activitats presencials dins les aules i en grup bombolla amb les activitats virtuals, en el cas de les reunions amb infants de diversos centres.
Finalment, el Robolot s'ha pogut organitzar i, tot i les mesures sanitàries aplicades, l'Hotel Riu Fluvià acull durant aquesta setmana experts d'arreu del territori i en format híbrid de tot el món. Hem anat fins allà per conèixer quins són els projectes d'enguany per millorar el material dels docents a l'hora d'impartir les seves classes. Durant els propers dies, a l'Hotel Riu Fluvià s'hi ajuntaran 6 grups que treballen creant eines educatives. Aules virtuals per a tot el món, creadors de llenguatges de programació computacional i generadors, en resum, d'eines educatives perquè els docents de tot el món puguin millorar en les seves classes. I és que Olot s'ha convertit cada any per aquestes èpoques gràcies al Robolot en un centre d'atenció internacional, en participació enguany de llocs tan diversos com Alemanya o els Estats Units, amb experts també de Catalunya i tot l'Estat. Aquest any s'han separat els grups de treball per bombolles i s'han establert les distàncies pertinents, adaptant-se a les mesures de la pandèmia, i els experts internacionals hi participen de forma híbrida. Hi ha gent que actuem de forma física aquí i gent que està connectada a través de les comunicacions que ens permet la modernitat d'avui en dia, doncs estem consistint en el mateix lloc. En aquesta edició, els experts treballen en projectes tan variats com curiosos, tots ells per ajudar a construir material didàctic útil pels docents. Veiem, per exemple, com es connecta una planta o un ordinador per calcular-ne els nivells de CO2 o quan fa la fotosíntesi. Es tracta d'una estació que permet treballar diferents matèries de manera conjunta. La idea és col·laborar entre matèries. Jo soc profe de tecnologia, l'Anna és profe de biologia, de ciències, i el que estem fent és això, intentant col·laborar. Els alumnes amb mi preparen aquesta estació, preparen la programació, preparem la part, diguem-ne, que permetrà llavors que a les seves hores de classe ells puguin portar a terme una pràctica amb aquests mitjans. I a cada grup, un projecte i una matèria diferent, des d'instruments per simular processos de producció a l'assignatura de tecnologia fins a la conscienciació mediambiental a través d'unes estacions. No, aquestes són les pràctiques que estan fent els nostres alumnes en la matèria de tecnologia. Estan aprenent el tema de producció energètica, centrals, i el que fan és a partir de fer una maqueta amb material reciclat i a partir d'Arduino Blocks simular una part del procés de producció d'electricitat. Aquesta és una estació que medeix contaminació, llavors estem treballant en el projecte que es diu EducaCon, que és per conscienciar una mica dels problemes que hi ha de contaminació ambiental en el nostre entorn. Llavors volem muntar diferents estacions i fer treball amb l'alumnat perquè sigui conscient de la problemàtica que tenim actualment amb la contaminació ambiental. Riudaura començarà les obres del centre cívic aquesta tardor com a molt tard. Havíem de fer-ho abans de l'estiu, però les tramitacions l'endarreriran uns mesos. El despatx Olotí RCR, que el va projectar fa més de 20 anys, està col·laborant en el procés. Ningú pot abaixar el peu del gas. Fa massa anys, fa més de 20 anys que ens esperem per aquest centre cívic, és l'hora de desencallar-ho. Riudaura veu llum al final del túnel. La reforma del centre cívic ha començat amb l'adequació de les sortides d'emergència de la sala inferior. És el primer pas per posar en servei l'edifici projectat per RCR Arquitectes, tancat per problemes estructurals des de fa gairebé 20 anys. L'execució del gruix de les obres, però, s'està endarrerint a causa d'un defecte en les tramitacions. La intenció era poder començar les obres de reforç d'estructura abans d'aquest estiu. Amb aquest petit entrebanc que ens hem trobat amb les tramitacions que l'estem subsanant, creiem que ens podem parlar d'un retras d'entre 2 i 3 mesos. Per tant, ens anem o bé a principis d'estiu o bé després de vacances d'estiu. Però aquest any hauria de començar, aquesta tardor, com a molt tard, hauria de començar les obres. El projecte de reforma, elaborat per RCR i validat pels veïns en una consulta popular, contempla les actuacions necessàries per adaptar l'edifici a la normativa actual i que pugui fer la funció d'espai de dinamització per la qual es va construir. Reforç estructural de tot el conjunt, adequar-lo a les mesures d'incendis i de seguretat actuals i posar-lo en servei. I poder-ho posar en servei. Hi ha un petit bar, hi ha una sala d'assajos i auditori, i una zona de coworking. I a la part de baix hi haurà una sala polivalent o sala de ball, que és el que marca el projecte. El cost total de les obres és de 650.000 euros, que es finançaran a parts iguals entre la Diputació de Girona, la Generalitat a través del Pla Únic d'Obres i Serveis, l'Ajuntament i els mateixos RCR Arquitectes.
La Diputació de Girona demana a la direcció de l'Iberis Liber que rectifiqui les afirmacions de falta de suport econòmic. L'organització va anunciar aquesta setmana que aturava la fira precisament per aquest motiu. L'ens provincial, però, reitera que en els últims anys ha augmentat la seva aportació econòmica a través de subvencions a l'Ajuntament de Besalú. La Diputació de Girona demana a la direcció de l'Iberis Liber de Besalú una rectificació pel contingut del comunicat on s'anunciava la desaparició de la fira per falta de suport econòmic de les administracions. La corporació ha sortit al pas de les afirmacions de l'organització de la fira, acreditant les aportacions econòmiques que ha fet a l'esdeveniment a través de subvencions a l'Ajuntament de Besalú. Tal com es pot consultar públicament, el ple del mes de març va aprovar una modificació del pressupost per concedir una subvenció de 15.000 euros al consistori per l'organització de la fira d'editorials independents. Això representa gairebé 3 vegades més que el 2020, quan l'Ajuntament de la Vila va rebre en una de més de 3.400 euros amb el mateix efecte. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada repassarem, a banda de la Unió Esportiva Olot, la resta de partits del cap de setmana. Parlarem, per exemple, de futbol territorial amb el Castellfollí Montagut de dissabte i el Besalú-Bos de Tosca de diumenge. I a la contraportada anirem fins a Sant Jaume de Llierca, que aquest mes d'abril ha començat la distribució d'una nova revista municipal i els encarregats de repartir-la per les cases han estat 6 usuaris d'Integra. Els ho expliquem de seguida. Fins ara. Com ja els hem anat comentant al llarg d'aquesta setmana, la vacunació continua avançant. Aquest dijous, Salut ha anunciat que les persones nascudes entre el 1962 i 1971 ja poden demanar cita per vacunar-se amb el vaccí de Pfizer. Al llarg de les properes setmanes rebran un SMS per reservar hora, dia i lloc, però també poden fer-ho ja a través del web que apareix en pantalla. D'altra banda, aquest mateix migdia, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a petició del govern, s'ha manifestat d'acord a limitar les trobades a 6 persones. A més, el Tribunal també ratifica la prohibició de consumir en grup aliments o begudes al carrer fora de bars o restaurants la limitació d'aforament als espais de culte. Deixem de banda la Salut i parlem de participació, i és que el mercat setmanal de Sant Joan les Fonts podria canviar de dia i fins i tot d'ubicació. L'Ajuntament està realitzant una enquesta participativa amb l'objectiu de saber l'opinió dels veïns i les veïnes. És adequat el dimarts com a dia adjudicat per al mercat setmanal de Sant Joan les Fonts? Va haver-hi diverses persones que ens demanaven i per què no fem el mercat el cap de setmana, per què no el fem els diumenges. El carrer Francesc Caula, on és ara, és una bona ubicació? És cert que fa un temps els mateixos veïns, alguns dels veïns del carrer Francesc Caula ens comentaven que els dimarts allà al carrer els hi suposava doncs, haver de seguir uns horaris molt estrictes, que, que hi havia una mica de molèstia, no? I els van proposar doncs, que podíem canviar d'ubicació. En el passat el mercat ja s'havia fet a la plaça Major, on ara es proposaria traslladar-lo. El fet de canviar el dia i celebrar-lo els diumenges tindria el seu motiu en intentar arribar a nous públics, coincidint en que és un dia festiu. Cal dir que Sant Joan ja disposa d'un mercat, també el cap de setmana, que és el mercat de la Canya. La voluntat del govern municipal és conèixer els punts de vista i els possibles consensos amb el canvi. Les votacions es poden fer al llarg d'aquest mes a l'enllaç virtual que s'ha distribuït a través del canal de WhatsApp del poble i de manera presencial amb la papereta de votació que hi ha al butlletí municipal, introduint-la a l'urna que hi ha a l'Ajuntament durant l'horari habitual d'atenció al públic. L'església de Sant Julià de Vallfogona del Ripollès segueix endavant amb els treballs de rehabilitació per poder-la visitar en un futur. En aquests moments ja es poden veure alguns avançaments pel que fa a les actuacions previstes d'aquest 2021. Ens ho expliquen els nostres companys de Televisió del Ripollès. Després d'actuacions com la reforma i consolidació de la torre, la direcció d'obres de la Diputació de Girona segueix endavant en la rehabilitació de l'antiga església de Sant Julià de Vallfogona de Ripollès per fer-la accessible als veïns de manera segura. S'estan consolidant els fonaments perquè no hi entri aigua. És pedra de guix el que hi ha i aquesta pedra de guix doncs, filtra molt l'aigua. Aquests mesos també s'ha estat excavant per treure a l'exterior les restes murals del temple més antic. L'actuació més impressionant de les reformes d'aquest 2021 és el reforç d'un dels arcs que s'està fent a l'interior del temple.
s'ha muntat una bastida fins a arribar a l'arc. Aquests dies s'infiltra morter entre les esquerdes de la paret per evitar que se segueixi degradant i acabi cedint. En una posterior fase s'abordarà el següent arc amb la mateixa intenció de consolidar-lo i permetre l'entrada dels veïns i visitants. És a dir, l'església és molt gran i potser d'aquí 2-3 anys la podrem gaudir d'una manera segura. A llarg termini, l'Ajuntament espera arribar a acollir actes culturals dins l'església. Jo crec que aquí a l'església de Sant Julià sempre hi hauran reformes a fer. És a dir, és una rehabilitació permanent. Diputació i Ajuntament seguiran avaluant les actuacions a fer-hi anualment i aportar-hi partides que, de moment, han variat entre els 20.000 i 40.000 euros a l'any, aportats en un 90 o 95% per la Corporació Provincial i la resta per la pròpia administració local. El València Mestalla és el rival de la Unió Esportiva Olot aquest diumenge. Els de Miquel Àngel Muñoz necessiten continuar guanyant per seguir creient en la salvació, i és que al davant tindran un rival ja descendit i a qui ja van guanyar la primera volta. L'Olot afrontarà el duel sense Bernils i Soler, que compleixen cicle de targetes. La Unió Esportiva Olot rep aquest diumenge a partir de les 5 de la tarda el València Mestalla, a l'avantpenúltima jornada de Lliga. Els de Miquel Àngel Muñoz només els hi val guanyar i davant hi tindran un equip a qui ja van aconseguir vèncer fa unes setmanes i que arriba com a equip descendit. Olot, però, no vol ni pensar en això. Nosaltres ens hem de centrar en nosaltres mateixos, en les nostres necessitats, en el que ens fa falta. Què ens fa falta? Guanyar. Podem fer-ho? Sí. Tenim capacitat per fer-ho? Sí. Tenim la confiança? Sí. Tenim qualitat per fer-ho? Per suposat que sí. Doncs a buscar-ho. La veritat és que va ser un bon partit amb una bona superfície, davant d'un bon equip. Nosaltres vam estar molt bé en pilota aquell dia i al final, cap al final, doncs vam treure profit de les situacions que es van poder generar. Sí, pot ser un bon exemple aquest partit. Miquel Àngel Muñoz va deixar entreveure que no canviarà molt el sistema de joc, donat que si una cosa va bé, per què canviar-la? Assegura que més enllà del 4-4-2 o del 3-5-2, el que li interessa és que no es perdi la idea de joc i que els jugadors estiguin bé físicament i mentalment. El que em fa respecte és que nosaltres estem a l'alçada. Si nosaltres estem a l'alçada, no em preocupa gaire cosa més. Em preocupa, òbviament, no vull amb això donar una sensació de que anem sobrats. No, ni molt menys, em preocupa tot. Però em preocupa més que nosaltres estem bé. Si nosaltres estem bé, pit i collons, que diem, endavant. La Unió Esportiva Olot afrontarà el duel sense baixes per lesió. Només no hi seran Bernils i Soler, que compleixen cicle de targetes. Tot això a la Unió Esportiva Olot, però pel que fa a la resta d'esports, s'acosta un cap de setmana ple de partits. Destaquen alguns derbis del futbol territorial, com per exemple el Castellfollit-Montagut de dissabte o el Besalú-Bos de Tosca de diumenge. Cap de setmana carregat de partits pels diversos clubs esportius de la comarca. A la tercera catalana jugaran dos derbis, el Sant Privat Hostoles i el Garrotxa Santa Pau. Completaran la jornada dissabte el Sant Roc Vilablareix i l'Atlètic Banyoles Les Planes. I l'endemà, el duel entre les Preses i el Camp de Bànol. A la quarta catalana dissabte, derbi entre el Castellfollit i el Montagut. També dissabte, les Preses B visitarà el Serinyà i el Maià a l'Osó. De la seva banda, el diumenge, el Vall d'en Bas rebrà el Palamós B. I diumenge, el torneig de segona catalana, derbi entre el Besalú i el Bos de Tosca. En bàsquet, jornada carregada de partits el dissabte amb els diversos equips sènior i de tercera. En nois, l'Escola Pia visita l'Unyà, el bàsquet Olot rep el Camp de Bànol i a Sant Joanenc visita el Ripoll B. A la tercera femení del Club Bàsquet Vall d'en Bas visita l'Unyà, mentre que el bàsquet Olot descansa. Finalment, el tercer masculí del Vall d'en Bas juga diumenge a casa contra el Porqueres. Qui també juga aquest cap de setmana és el Divisió d'Honor del Club Tenis Taula Olot. Ho farà la concentració que es disputarà a Calella, dissabte contra el Sabadell i diumenge contra l'Eivissa, on una victòria contra aquests últims li podria donar el primer lloc del grup. De la seva banda, el Banyoles Garrotxa Rugby rep el Barça el diumenge en un dels últims duels de la Divisió d'Honor. També juguen a la segona catalana de waterpolo el Club Natació Olot dissabte a casa contra el Badia B, mentre que l'Hoquei Olot visita el Noia B diumenge en el primer duel de quarts de final per pujar de categoria. Tots els horaris dels partits d'aquest cap de setmana a partir de les 9 del vespre a la banqueta. Els veïns de Sant Jaume de Llierca poden tornar a gaudir d'una revista municipal. Es diu Segueix el Fil i aquest mes d'abril s'ha repartit el primer número a totes les cases. És una revista que parla sobre actualitat, la seva gent i curiositats del poble. A més, es pot llegir en paper o digitalment.
Els encarregats de repartir el primer número han estat 6 usuaris d'Integra amb discapacitat intel·lectual en una prova pilot del taller ocupacional conjunt entre Integra i el consistori. Sant Jaume de Llierca torna a tenir una revista pròpia. L'Ajuntament ha creat Segueix el Fil, una publicació trimestral que tracta temes de tota mena, des de l'actualitat del poble i el consistori, agenda cultural, entrevistes a entitats i agent del poble, i fins i tot un espai dedicat a la història de Sant Jaume. I fotografies, moltes fotografies, diferents apartats que aniran apareixent en els següents números mica en mica. El perquè del nom de la revista, molt senzill. La idea és el concepte de lligar, primer, utilitzar la paraula el fil, que com bé sabeu, doncs, el fil ve de la tradició doncs, de que tenim la fira de tèxtil d'aquí al poble, i hi havia hagut doncs, molta indústria doncs, en el món del tèxtil, i Segueix el fil doncs, és el joc de paraules de que Segueix el fil segueix doncs, l'activitat, el que passa doncs, al poble, i ara, a través de tota la informació, com comentava, de l'Ajuntament del que estem fent, i també doncs, activitats culturals i de més. No? La revista es distribueix bústia a bústia i es pot trobar també en format digital al web de l'Ajuntament. El primer número de la revista s'ha entregat el mes d'abril i ho han fet 6 brigadistes d'Integra i una educadora en una prova pilot que ha permès a persones amb discapacitat intel·lectual dur a terme una activitat al carrer i fora de la seva zona de confort. És des d'aquesta perspectiva que neix aquesta col·laboració amb l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca, que ens ha permès doncs, la possibilitat de fer, podríem dir, com una prova pilot, sempre és això, poder traslladar aquesta activitat laboral, aquesta ocupació, amb feines reals i a l'entorn natural o a la comunitat. Sortir del taller és un punt molt positiu, de donar un servei a la comunitat, a la ciutadania, treballar per algú altre aquí al taller, no? I a més que sigui un ajuntament, una entitat grossa, que anem veient a la gent que hi ha al carrer, els veïns que ens pregunten, que ells mateixos contesten, que diuen què estem fent aquí i quina és la seva tasca, tot això és superenriquidor. La revista suposarà per Sant Jaume de Llierca un nou nexe d'unió entre els diferents veïns, donat que en algun moment o altre seran protagonistes del Segueix el Fil, un fil més estirar per conèixer el dia a dia d'aquest municipi garrotxí. Repassem ara la previsió del temps per aquest cap de setmana. Després d'alguns ruixats aquesta tarda, el dissabte farà sol, una bonança que farà pujar i molt la temperatura. Arribarem als 25 o 28 graus de màxima pràcticament arreu. El diumenge cel emblanquinat amb nuvolots més gruixuts a la tarda, tot i que amb poca pluja. De seguida els ampliarem tota aquesta previsió, però abans fem un breu repàs d'algunes de les notícies més destacades d'aquest divendres. Dels més petits als més grans, ahir al matí els representants del Consell dels Infants d'Olot, que integren més de 370 alumnes de 5è de primària de les escoles olotines, van portar les seves 22 propostes al ple municipal. El tema de treball escollit aquest any va ser la gent gran. L'Hotel Riu Fluvià acull durant aquesta setmana experts d'arreu del territori, així com en format híbrid de tot el món. Coneixem en aquesta nova edició del Robolot quins són els projectes d'enguany per millorar el material dels docents a l'hora d'impartir les seves classes. Després de pràcticament 20 anys, Riudaura inicia les obres del centre cívic. El despatx olotí RCR, que el va projectar, està col·laborant en el procés. L'Olot torna a afrontar un duel a vida o mort aquest diumenge. Tot el que no sigui guanyar podria significar pràcticament baixar de categoria i els de Miquel Àngel Muñoz no poden fallar, tot i les baixes de Bernils i Soler per sanció. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Com ja saben, poden consultar l'última hora a la comarca a través de les xarxes socials d'Olot Televisió i al web garrotxadigital.cat. Que vagi bé, bon cap de setmana. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...
Hola, què tal? Bon divendres. Temps que avui portarà més núvols i el cap de setmana força més calor, especialment demà. I un temps que les últimes hores estava dominat pel vent de Garbí, que feia que hi haguessin alguns núvols a la serralada transversal. Ahir es va formar la barra de Ponent, la podia copsar prou bé, en Joan Arespa des del camí del Triai, i ahir amb temperatura que va passar dels 25 graus a moltes viles de la Garrotxa. Doncs bé, aquesta tarda un temps més diferent que no pas les últimes hores, núvols més abundants i fins i tot al llarg d'aquesta tarda acabarà plovent a moltes viles. Poca pluja en qualsevol cas, més aviat en forma de ruixats locals, però igualment aquesta tarda tindrem moments de mullena. Amb aquests núvols de més i també aquests ruixadets, la temperatura aquesta tarda serà suau, però força menys que no pas ahir. En canvi, demà tornarem a tenir un dia calorós. Demà el sol serà dominant, al matí amb alguns núvols prims, també alguna boirina, ràpidament s'aniran esqueixant i ens deixaran pas a un dissabte d'un sol que caurà a plom i un sol que cremarà. Compte, perquè ho fa com el mes d'agost. I ja diem, temperatura que demà encara puja més que la d'avui. Estarem parlant de 27 graus de màxima a Olot, 28 a Besalú, 26 a la Vall de Bianya, per exemple. I tot plegat després d'un matí que no serà gaire fred. Una mínima de 9 graus a Olot, també a la Vall d'en Bas, 10 graus a Santa Pau o a Sant Joan les Fonts. Pel que fa a diumenge, un dia una miqueta més moix, en forma de núvols prims, un sol més esmorteït, més apagat, sobretot a partir del migdia. En qualsevol cas, diumenge de pluja poca, de cara a la tarda, algunes gotellades, alguns ruixadets, que sobretot cauran a tocar del Ripollès, però a gran part de la comarca, diumenge no hi plourà i la temperatura tornarà a ser elevada, no tant com dissabte, però sí que estarem parlant de màximes fregant els 25 graus a molts municipis. A la resta de la demarcació, demà sol i calor. Només alguns núvols a la tarda al Pirineu, sense gaire activitat, i la temperatura que fregarà els 30 graus al Pla de Girona i a l'interior de l'Empordà. I aquests moments de núvols que tindrem aquesta tarda, com els que també hi havia, per exemple, a Tortellà. Unes imatges d'aquest cel amb aquests núvols baixos, amenaçadors, i tots els camps de colza amb la seva esplendor. Imatge molt bonica que ens envia la Carme Fradera. I també ahir hi havia alguns núvols a la serralada transversal que deixaven aquests rajos crepusculars, espectaculars, copsats per en Ramon Calvet des del Coll de Bas. Aquests núvols fotogènics, que remarquem, tindrem avui, i amb vista diumenge a la tarda, sobretot. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem